Avui a TV3 s'estrena un nou programa anomenat Euphoria Dance Kids, un show de talent dedicat a la dansa i centrat especialment en els més petits de la casa. L'opinió sobre aquest tipus de programa me la guardo per mi, però vull fixar-me especialment en el títol. Euphoria Dance Kids. Euphoria Dance Kids. Per quants despatxos ha passat aquest nom? A quantes reunions s'han pronunciat aquestes paraules? A la taula de quants directius amb sous astronòmics hi han anat a parar aquests tres mots? Quanta gent ha avalat aquest nom? Euphoria Dance Kids. Aquest títol és un despropòsit absolut per tres motius ben clars. En primer lloc, perquè en català tenim un vocabulari extensíssim que pot expressar sobradament allò que es vol dir. En segon lloc, perquè la Televisió de Catalunya té la responsabilitat fundacional de treballar a favor de la normalització lingüística i aquest títol justament va en contra d'aquest manament. I en tercer lloc, perquè s'està dient al públic potencial d'un programa com aquest, que recordem que són nens i adolescents, que la llengua del país no és suficientment vàlida per expressar el món que els envolta ni el món que els atrau. Hauria estat molt més sensat utilitzar alguna fórmula com Eufòria, la canalla balla, o Eufòria, ballen els xics, o qualsevol altra opció que no hagués hagut de recórrer a una llengua forastera. Si a tu et sembla que aquestes opcions en català no són tan atractives com la que ha escollit la direcció del programa, deixa'm dir-te que estàs malalt. Tens una malaltia molt greu de fet, però una malaltia curable. El teu mal s'anomena diglòssia, és a dir, la circumstància sociolingüística en la qual es considera que una llengua és més vàlida que una altra i que té més prestigi i més categoria. Ni aquesta opció és millor ni aquestes ho són, totes són vàlides i encertades, però en aquest cas una se subordina a una llengua hegemònica i l'altra fa servir la llengua vernacla del país. Si dius que no pateixes diglòssia però l'opció en anglès et sembla més atractiva que l'opció en català, deixa'm dir-te que el que pateixes és odi. I això lamento dir-te que no té cap mena de cura. Simplement ets una persona de merda i hauràs de portar aquesta càrrega tota la vida, el meu consol.